Escola de Turisme del Baix Penedès. Cuinant històries. Servim futur. Hi ha una cuina on cada plat es prepara amb passió, on cada ingredient porta una història i on la inclusió és el secret de cada recepta. Aquesta és la cuina de l'Escola de Turisme del Baix Penedès. La Fundació Santa Teresa és una entitat sense ànim de lucre que, des de fa 50 anys, treballa per aconseguir la felicitat de les persones amb discapacitat i o trastorn mental i les seves famílies. També de la gent gran i d'altres col·lectius amb dificultats d'inserció laboral, com els joves o les persones migrades. Ofereix els suports que permeten incrementar l'autonomia personal, disposar de les mateixes oportunitats que la resta de la societat i millorar la seva qualitat de vida. L'any 2005 va iniciar el projecte de l'Escola de Turisme del Baix Penedès, amb l'objectiu d'oferir formació especialitzada en el sector de la restauració i el turisme a persones amb dificultats d'inserció laboral, per tal de millorar l'ocupabilitat de persones amb discapacitat, joves i altres col·lectius en risc d'exclusió social, proporcionant-los les eines necessàries per facilitar la seva inclusió en el mercat laboral. Més de 1.200 alumnes han trobat a l'escola un espai per formar-se, creure en si mateixos i créixer com a persones i com a professionals. Estem orgullosos de que moltes d'aquestes persones són les que ens trobem actualment als bars, restaurants i hotels de la comarca. He volgut estudiar això perquè de petit m'agradava molt l'hostaleria, perquè el meu pare té un bar i quan vaig veure l'oportunitat de vindre aquí no vaig pensar dues vegades. Estic aprenent coses de l'ofici y els profesors, els companys, tot ayudan molt y ho passem bé aprenent. Hemos estado aprendiendo todo sobre cocina, desde cero hasta cocina nacional, internacional. De verdad que es una oportunidad bastante grande. Adquirimos muchos conocimientos, ampliamos los que ya tenemos y bueno, es muy agradable estudiar. Pero la idea es trabajar a futuro, incorporarme en la hostelería. Estic bastant content, ja porto quasi 6 anys aquí. Entrem a les 6 del matí i estem preparant el menjar i el col·locarem en caixes pels transportistes. La Fundació també ha creat nous projectes que permeten crear ocupació per les persones amb més dificultats, com ara el bar La Canya, a peu de platja, el parc d'aventura als arbres d'Íber, el servei de càtering o els menjadors solidaris pels ciutadans de diferents municipis. Vaig fer el curs de cambrers i de cuina a l'Escola de Turisme de Comarruga i després vaig començar a treballar amb ells aquí al Xiringuito de cambrer. Ara estic l'encarregat del Xiringuito i amb el temps m'he anat formant i ara soc docent de la mateixa escola on vaig començar i on vaig estudiar i ja porto aquí en la Fundació ja treballant 17 anys. I per mi el consell més important que les dono a tots és això, tindre ganes, motivats i ja està. Soc el director del 4R Gran Europe. Intentem col·laborar sempre amb l'escola, els cursos que tenen. Hem arribat a contractar inclús treballadors que encara així, avui encara els tenim treballant. Des del 2014 en tenim un, que és en Joan. És un noi que té una discapacitat d'un 55% i des de l'inici que va començar en pràctiques, el poc que va acabar les pràctiques el vam seguir tenint i contractant. Realment estem contents, ens ho faciliten molt. També ha creat projectes tan innovadors com el Centre La Sínia de Calafell, un centre per grans persones, on els alumnes realitzen pràctiques servint i cuidant a les persones grans i les persones amb discapacitat, fent-los sentir com si estiguessin cada dia en un restaurant, aportant moments de companyonia i benestar. La propera publicació del llibre de cuina Un tast pels records és un tresor col·lectiu, resultat de la col·laboració amb les persones grans, que no tan sols preserva el patrimoni gastronòmic local, sinó que també representa un reconeixement a la saviesa i experiència dels nostres avis. Las personas tenían pocos recursos, entonces tenían un par de patatas, un pimiento, un huevo, pues hacían una receta. Ha anat a la taronja,
A la família, a casa, sempre hem fet aquest plat tradicional per Nadal. Aquestes receptes a vegades es van perdent, com van quedant, i si fas un llibre, fas una recopilació d'aquestes receptes que et queden, vull dir, a la memòria, que pots consultar, tot això. Aquest centre és meravellós, fa molt bon efecte. Jo pensava, ai mare, allà amb la gent gran, però no, és un ambient maco, obert, m'agrada. En tot moment t'han acollit bé, en tot moment sempre està en la sonrisa. Mira, t'hi sents bé. I així es cuina una història d'aprenentatge, de convivència i de creixement, on la cuina esdevé una eina d'inclusió, d'oportunitats i de futur. Com cada plat que surt del forn, aquest projecte és el resultat de l'esforç, la passió i el treball en equip.